No es tracta de fer una Maria, col·loquialment parlant. No es tracta de fer una bona obra, com si fóssim a l'escoltisme que fèiem la BO. Es tracta d'incorporar en el currículum, com una matèria més, amb el mateix rigor de programació i d'avaluació, un deure que adquireix l'alumne en relació a la societat i que, de la manera que l'exerceix, és avaluat.